Aquesta iniciativa de posar càmeres és una resposta a una realitat evident, que és que tenim un territori gens gestionat pel que fa al bosc, hi ha molta superfície agrària que cada cop es va abandonant més i que va creixent, va donant oportunitat al bosc a créixer d'una manera no controlada, no gestionada, no planificada, suposant un risc enorme per la natura i també per les persones i per els béns quan hi ha un incendi, una catàstrofe d'aquest tipus. Climatològicament, l'evolució del canvi climàtic que ens diu i ens avisa de que si no ens anem preparant i adaptant a les noves realitats, el que ens trobarem són en grans megaincendis, com ens han passat l'estiu passat a Estats Units, ens ha passat a Portugal, ha passat a Galícia. Per tant, hem d'estar atents i ens hem d'anar adaptant. Una manera d'adaptar-se és la vigilància, i una manera d'adaptar la vigilància és instal·lant això. Però això no hauria d'ometre que tant la Generalitat de Catalunya com els ajuntaments, com la Diputació de Barcelona, hem de treballar encara molt més units i molt més eficientment. Destinar recursos públics, en aquest cas a la prevenció i a la vigilància, ha de ser aprofitable per tots els agents de la cadena. Penso en bombers, penso en agents rurals, penso en protecció civil, penso en els ajuntaments, penso en la mancomunitat, penso en els propietaris, i penso en els voluntaris i en tota la societat en general. Si no, el que perilla és que anem fent bolets o petits espais que cadascú va fent amb la bona voluntat la seva feina o allò que considera, però si que no van ben coordinats, no tenen cap tipus de sentit. I no només passa amb les administracions. Penso també, quan parlem d'incendis, quan parlem de protegir la natura, penso també en de quina manera hem de ser capaços de que la prevenció sigui també la gestió. Mai podrem destinar prou recursos econòmics i prou recursos tècnics a apagar incendis. Que hi posem, no en tindrem mai prous. I ja us dic, amb el canvi climàtic i amb les noves expectatives que genera aquest canvi climàtic, se'ns escapa i de passa les capacitats d'extinció que tenim a dia d'avui si no som capaços de planificar bé. Per tant, és responsabilitat dels polítics mirar el tema de la prevenció, el tema de la gestió i el tema de l'extinció des d'una manera absolutament holística. Aquests boscos tan meravellosos, aquest paisatge fantàstic que teniu aquí, si no es gestiona, és més terra de cremat que no pas una altra cosa. I això és el que no ens podem permetre. Per tant, hem d'incidir també des de les institucions a que hem d'aconseguir que aquest espai, que a dia d'avui és un 66% del territori de Catalunya, que són el bosc, només parlem del bosc, sigui viable econòmicament. Sigui viable econòmicament per aconseguir què? Una major gestió, per tant, una disminució del risc d'incendi, una millora gestió del paisatge i una, encara que sembli contradictori, una millor gestió de la biodiversitat. Un bosc no gestionat és un bosc que no té biodiversitat. És un bosc que el que l'únic que genera és malalties i plagues. Malalties als propis arbres, a través de les orugues, a través del tomicus, a través de moltes i moltes malalties. També és un espai, si no està gestionat, on la biodiversitat, els animals, les bèsties, no hi poden viure tampoc. I sobretot, és un espai perdut econòmicament parlant. Un 66% del territori, si no gestiona, vol dir que tenim un 66% del territori que no és viable econòmicament i només podrà subsistir en base a la subvenció i a base al vostre esforç, per exemple, de gestors d'aquest espai. I no és de rebut, ni tampoc és viable. Per tant, agafem-nos aquesta part de les càmeres com una nova adaptació a la prevenció i a la vigilància. Per tant, aquesta primera fase de l'extinció, adaptada al segle XXI, per tant, molt més eficient, molt més econòmica, molt més eficaç, que pot ser compartida per les altres institucions i els altres ens per poder fer la seva funció molt més eficaç, allò que comentaves, doncs, des de l'observació, veure quin tipus d'incendi pot ser el que s'iniciï, a quin lloc està, si està en una zona de perill o de no, si com bufa el vent, això és importantíssim perquè després els bombers o els agents rurals puguin fer la seva tasca, i sobretot
amb aquesta adaptació al segle XXI, també donant-nos un toc d'alerta als responsables polítics, diguem-ho, jo m'ho agafo així, senyors responsables polítics, senyors del Departament d'Interior, senyors del Departament d'Agricultura, senyors del Departament de Territori, senyors de la Diputació, la societat civil us està dient espavileu-se, perquè si ho hem de fer tot nosaltres, poder no ho podrem fer tot. No solament es tractarà d'una màquina, sinó que en tindran que ser moltes accions, perquè a vegades no és tant el tema econòmic com a l'administració, que se'ns fa molt farragós poder arribar a tindre un mitjà que avui, per nosaltres, per la seguretat de tots ells, ja seria un vincle. Això que avui donem a conèixer no és res més que allò que nosaltres ja vaig poder veure per primera vegada, em van mostrar, estàvem amb l'Ajuntament i vaig poder veure que hi havia unes càmeres i que m'ensenyaven, no?, que podíem visualitzar com teníem el territori. I era tan important com perquè avui ho presentéssim i poguéssim arribar a creure i tindrem, necessitarem més. Com a Mancomunitat estem disposats a fer l'esforç que calgui, però necessitem del vostre per poder explicar que anem de la mà, que la Diputació va endavant i nosaltres compaginem els esforços econòmics o del que siguem, però perquè coneixent la necessitat te n'adonaràs que solament amb mitjans com aquest podem continuar amb aquesta lluita tan important.